Bon dia. Els productors de mol·luscs del Delta de l'Ebre s'enfronten a la pitjor campanya de la història. A la mortalitat del 100% de la cria l'any passat a causa de la calor, s'ha sumat enguany la retallada de la concessió d'aigua als regants, el que implica que la quantitat d'aigua dolça que arriba a les badies també és la meitat. Este fet ha provocat ja un increment del 10% de la salinitat de l'aigua de les badies. Com els pagesos, els musclaires afronten la temporada amb total incertesa. Esta és la notícia que els destaquem d'avui dijous 18 de maig. Siguen, com sempre, totes i tots molt benvinguts a l'Ebre al dia. Els productors de mol·luscs del Delta de l'Ebre viuen amb total incertesa l'actual campanya del musclo a les dues badies del Delta a conseqüència de la retallada de la concessió d'aigua dels canals de regadiu. De fet, els musclaires asseguren que s'enfronten a la pitjor temporada de la seva història, sobretot pel que fa a la quantitat. La reducció d'aigua dolça que arriba a les badies ja està fent que la salinitat hagi augmentat un 10% respecte a altres anys i els productors ja estan notant com el musclo té menys carn de l'habitual. Tot i que ara el musclo s'està venent més car que en altres temporades, molts de productors no arribaran a cobrir costos. Cal dir que es tracta d'una situació inèdita al Delta, ja que els productors no s'havien enfrontat mai a una restricció d'aigua dolça tan important i no saben com ara com acabarà repercutint esta salinitat de l'aigua en la producció de mol·luscs. De moment estem traient tot el musclo que estigui en condicions per treure'l, intentem treure'l el més ràpid possible abans que vinguin les calors. Però ja t'ho dic que de moment la incertesa és total pel tema de la falta d'aigua i tal com diuen tots els companys del sector primari, la preocupació és molta i de moment la gent se troba en una incertesa total. En producció jo crec que serà dels anys que traurem menys producció pel que estem veient estar en aquest moment, perquè ja t'ho dic que intentem a veure si podem doblar el que van sembrar, però ja hi ha molts de productors que m'han dit que ho veuen molt, molt complicat. A veurem al final, ja farem el resum, però la tendència és que de musclo n'hi hagi poc, que sigui dels anys en menys musclo a les badies del Delta de l'Ebre. Canviem ara de qüestió. El cas de l'agressió transfòbica que va patir una dona trans a Tortosa serà jutjat finalment com un delicte d'odi. Ahir al matí s'havia de celebrar judici ràpid per agressions. El jutge, però, el va suspendre en considerar que es tracta d'un delicte d'odi que obri ara un nou procés judicial. Vaga feminista i LGT Ebre es van concentrar a la porta dels jutjats de Tortosa per donar suport a la víctima. Aquest matí s'ha celebrat als jutjats de Tortosa el judici ràpid per l'agressió transfòbica que va patir una dona el passat dimecres 10 de maig a la cantonada entre la plaça Gerard Vergés i el carrer Montcada de Tortosa, una agressió que ara passarà a jutjar-se com un delicte d'odi. Segons ha explicat la víctima, l'agressió es va produir quan anava a tirar una bossa de brossa a una paperera, quan un home es va posar a increpar-la i la va agredir físicament i verbalment. Dir-vos que avui estem davant d'un succés molt luctuós, perquè no és la primera vegada que passa a les Terres de l'Ebre, però no sempre havia passat a les Terres de l'Ebre, sinó que ha sigut a partir d'uns anys determinats que estan passant aquestes agressions a persones diferents, però persones, i que penso que hem de posar-ho de relleu perquè s'ha de tallar aquesta història. La víctima ha rebut el suport d'entitats com Vaga Feminista i LGT Ebre, que s'han concentrat a les portes dels jutjats. Tant les entitats que li donen suport com la víctima han insistit en fer pública l'agressió per no normalitzar aquestes agressions masclistes i transfòbiques. La víctima, Melanie, denuncia també que el carrer encara no és un espai segur per a les dones. I
I la campanya electoral per al 28 de maig ens porta avui a Gandesa, on ahir se va celebrar el debat entre els candidats a l'alcaldia de la capital de la Terra Alta. El debat va estar marcat entre el candidat a la reelecció, Carles Luz, de Junts per Gandesa, i el candidat d'Esquerra Republicana, Joan Aubanell. El futur industrial del municipi, amb l'ampliació del polígon, va ser un dels punts calents del debat, com també el desdoblament de la Nacional 420 al seu pas per Gandesa. Els candidats també van coincidir en la necessitat de reforçar la capitalitat de Gandesa, dotant-la de nous equipaments, com la construcció d'una piscina coberta o l'ampliació de les entitats esportives. Tenim unes necessitats molt urgents, que és l'ampliació del polígon, el tema de l'habitatge, que l'hem d'abordar ràpidament i estem treballant en aquesta línia estratègica i, com no, tot un seguit d'obres que anirem desenvolupant i desgranant a poc a poc. És l'hora del canvi. Després de 12 anys de governs dels mateixos, és l'hora que entro aire fresc a l'Ajuntament de Gandesa. Tenim un ajuntament en paràlisi total i improvisant contínuament. Prova d'això és que demà, just després d'aquest debat i en plena campanya electoral, s'ha convocat un ple ordinari. El creixement industrial ha de guiar-se sota un patró de gestió eficient i sostenible. A la vegada ha de favorir la potenciació dels serveis i sectors existents al municipi, evidentment sota un requisit fonamental com és l'augment de l'ocupació laboral. Des de l'Ajuntament hem d'oferir un pla d'ordenació industrial basat en eixos fonamentals. La primera mesura seria arribar a l'Ajuntament, mirar què hi ha, què s'ha fet, què s'ha de fer, què està per a fer, i després valorar les prioritats i ficar una mica d'ordre i fer un canvi. El primer és obrir les portes, apropar la gent del poble i a veure vindre, treballar sobretot. Ens ocupem ara de la campanya electoral tortosina. Junts per Tortosa ha tret pit de la gestió econòmica feta a l'Ajuntament en els darrers 16 anys. Asseguren que les finances municipals es troben sanejades i que s'ha reduït l'endeutament, concretament durant l'últim mandat, en 7,5 milions d'euros. La candidata de Junts per Tortosa, Meritxell Roger, ha dit que han fet una gestió pensant en generacions futures. Han destacat també la reducció d'impostos, calculada en més d'un 30%. Roger ha carregat contra Movem Tortosa PSC, recordant polítiques d'anteriors governs. Per tant, una gestió eficient, una gestió que es veu molt clarament amb les dades que us he expressat davant del que ens vam trobar i el que representa la candidatura que vol tornar a repetir aquell model de desgavell municipal, aquell model que no pensava en les futures generacions i que ens ha costat molts anys de poder revertir. Per tant, i davant d'això, som els únics que portem, com he dit, este programa de Tortosa Eficient, on parlem d'aquesta racionalització i eficiència de la despesa, també del fet de poder seguir impulsant la figura del regidor de barri, que té la proximitat i la connexió amb les entitats i amb les associacions de la ciutat, amb un pla d'actuació municipal, que som els únics que hem portat a terme un pla d'actuació municipal, que també vull recordar que ha estat finalitzat el mandat amb un percentatge altíssim que supera el 90% en quant a la seva execució. La coalició de Movem Tortosa-PSC han presentat les propostes en matèria de ciclisme i carrils bici. Així, des de la formació, es pretén millorar la connexió entre els diferents carrils bici i les diferents poblacions de la ciutat. A més, Movem Tortosa-PSC també aposta per recuperar els camins de sirga entre Ferreries i Jesús. Cal dir que l'alcaldable del partit, Jordi Jordan, i el candidat Víctor Grau van aparèixer a la roda de premsa pujats a un tàndem per reivindicar la coalició i també per apostar per una mobilitat sostenible i saludable. El que pretén és recuperar aquest espai natural a la vora del riu entre aquí la plaça de Lluís Companys i el poble de Jesús, a la vora del riu, i creant un nou carril bici, un nou espai verd que doni resposta a tota aquesta zona de Ferreries i que pugui ser caminable per anar en bici i connectar, no?, d'una manera molt més ràpida la mobilitat entre Jesús i Ferreries. I volem apostar de manera clara. I com ho farem? Habilitant carrils bici, no només carrils bici, sinó també vies ciclistes, pistes de bici i també senders ciclables. Som un territori extens i per tant ho volem fer de manera clara i evident, amb espais de seguretat, amb control semafòric, amb control de velocitat per a vehicles rodats a motor i també per a vehicles amb bici, per a formes de transport saludables com ara la bicicleta,
també evitant les voreres amb el màxim que puguem, també reduint els riscos d'accidents entre vianants i cotxes i també ben senyalitzadament els carrers i pintant tal com pertoca, segregant la resta de vies. Pel que fa a la CUP Tortosa, han presentat diferents propostes pel que fa a l'habitatge a la ciutat. Així, des de la formació es pretén garantir un habitatge digne i augmentar l'habitatge social. En concret, presenten fins a 30 propostes, entre les quals hi han destacat la creació d'una taula d'habitatge amb la presència d'agents socials com l'APA i sindicats veïnals per definir, redactar i fer un seguiment d'un nou pla local d'habitatge. A més, també es vol crear un parc d'habitatge i pisos de lloguer social i titularitat pública amb un mínim de 100 immobles elaborant un cens d'habitatges buits. En aquest sentit, portem més de 30 propostes en matèria d'habitatge que pretenen revertir aquesta situació, que pretenen revertir anys de polítiques de dretes que solament han protegit els interessos d'aquells que especulen amb un dret bàsic com és l'accés a un habitatge digne i que, a més, ha abandonat a les famílies a la seva sort davant dels desnonaments. L'Ajuntament de Tortosa ha de ser un agent actiu en la compra d'edificis i habitatges en mal estat en els barris del Centre Històric, Remolins i Santa Clara. I ara ens aturem a la campanya electoral ampostina. Esquerra d'Amposta, Esquerra Republicana, s'ha pronunciat al voltant dels números i de l'actual situació econòmica de l'Ajuntament. El candidat republicà Adam Tomàs ha explicat que actualment l'endeutament consolidat se situa en un dels nivells més baixos de la història. Tomàs ha recordat que el 2015 la taxa d'endeutament es situava en 24 milions d'euros i que en aquest moment la taxa ha disminuït en un 25%. Tot això, segons que ha dit Tomàs, ha sigut possible gràcies a recursos externs. D'altra banda, en xifres de tresoreria, Esquerra d'Amposta ha remarcat els 5 milions d'euros de romanent de què disposa actualment el consistori. El candidat Adam Tomàs ha volgut recordar que les xifres oficials es poden trobar a la pàgina web del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. Quan vam entrar a l'any 2015 era de 24.700.000 euros i l'endeutament a dia d'avui o a final d'any, quan tanquéssim l'any, serà de 18.700.000 euros, d'acord en l'amortització que preveu el pressupost actual. Per tant, estem parlant d'una reducció de 6 milions d'euros de deute respecte al 2015, però també un dels endeutaments més baixos que ha tingut mai aquest Ajuntament. Quan vam entrar a l'Ajuntament, l'endeutament consolidat era del 65%. Actualment, lo situarem al 39,9%. Per tant, estem parlant d'un 25% menys d'endeutament, dels més baixos de la història. No només les xifres de deute són positives, sinó també les xifres de tresoreria, que és aquell diner que tenim disponible en aquests moments als comptes corrents de l'Ajuntament. En aquests moments disposem de 5 milions d'euros de tresoreria a l'Ajuntament per a fer front als pagaments diaris i per a fer front a totes les despeses. Aquesta també és una xifra de tresoreria històrica. Estem parlant de que anteriorment l'Ajuntament disposava de tresoreria d'un milió, un milió i mig d'euros. En aquests moments, als comptes de l'Ajuntament hi ha 5 milions d'euros i és gràcies a la bona gestió que s'està fent per part del Departament d'Hisenda. Aquí, per a aquells que tinguin dubtes, lo remeto a la pàgina web del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. Ho dic perquè sovint hi ha gent que surt dient que té papers, que diuen coses. Nosaltres l'únic paper que ens mou és les dades que la interventora de l'Ajuntament habilitada de l'Estat presenta al Ministeri d'Hisenda. El candidat de Junts per Amposta, en aquest cas, Manel Ferrer, ha donat a conèixer una nova proposta electoral. En aquest cas, es tracta d'una nova zona d'oci per al jovent de la ciutat. Ferrer ha argumentat que Amposta és referent en molts àmbits i, segons ell, també ho ha de ser en l'oci nocturn. Una ubicació atractiva, accessible i que no ocasiona molèsties al veïnat han estat els punts forts que han fet determinar a Junts per Amposta el Passeig del Riu. La formació ha destacat la zona d'oci com un punt d'inflexió amb l'objectiu d'acollir dins la pròpia zona gelateries, bars i restaurants, afavorint així oci també diurn. Ferrer ha volgut dotar aquesta proposta com una oportunitat de futur per a possibles nous negocis. Una zona d'oci concentrada, diversificada i, a més, adequada, que pugui donar resposta a les necessitats de l'oci d'aquí d'Amposta. Sempre hem dit que Amposta està referent de molts d'àmbits i un de molt important és el tema de l'àmbit de l'oci nocturn.
i és cert que des de fa anys Amposta hem deixat de ser un referent i, per tant, en la proposta que avui presentem volem recuperar una altra vegada que Amposta sigui un referent a nivell de l'oci de totes les terres de l'Ebre. Una oferta diversificada. No només estaríem parlant de discoteques i de pubs, sinó també estaríem parlant de gelateries, cocteleries, bar de copes i fins i tot algun servei de restauració. Estem parlant d'aquesta zona diversificada. Els joves, quan surten de festa, han d'anar a sopar o a dinar, en el cas dels tardeos. Per tant, en aquesta zona d'oci, o bé a la volta d'aquesta zona d'oci, afavoriríem també la implantació de nous serveis i establiments de restauració per a poder complementar la zona d'oci. Recordem, no només és una zona d'oci nocturn, sinó a més tenia una zona d'oci diurn. El Parc Fluvial de Deltebre acull este pròxim cap de setmana una nova edició de Mescla i Delta Fira. La gastronomia, el paisatge i també la música prenen el protagonisme en una fira que ha esdevingut un referent de la cuina deltaica arreu del país. Deltebre acull aquest cap de setmana una nova edició de Delta Fira i Mescla, la mostra de turisme, paisatge i gastronomia de les Terres de l'Ebre. En aquesta edició hi haurà 28 estants on degustar productes de proximitat d'arreu del territori. Mescla és i vol ser una mostra gastronòmica de turisme i paisatge on la cuina de primer nivell i les experiències també es podran confluir perquè sigui un aparador per a demostrar tot el bo i millor que tenim aquí a les nostres terres i al nostre delta. També s'oferiran degustacions en 9 embarcacions temàtiques que navegaran pel delta i també hi haurà una àmplia varietat de demostracions de cuina amb xefs de prestigi com ara Fran López, Ada Parellada o els germans Torres. Una mescla que protagonitzarà paisatge, cuina i turisme. Una mescla que acaba marcant, està en el marc de Delta Fira, acaba marcant aquests 50 expositors en total que podran fer d'aparador dels bons sabors del Delta, però també de la part comercial del nostre municipi. Una mescla que portarà enguany també cuiners d'alt prestigi, com tots els anys, però que enguany en la col·laboració en Nomen Foods, també hem pogut deixar una empremta encara més intensa en el que és el protagonisme que agafaran certs cuiners. Durant tot el cap de setmana hi haurà també actuacions musicals d'artistes com ara Joan Rovira, l'Orquestra Metropol o el grup Soul Kitchen. Un apunt més, la directora general de Formació Professional, Maria Mercedes Chacón, ha visitat l'Institut Montsià d'Amposta. Ho va fer ahir, on va poder veure de primera mà quins són els graus que s'imparteixen. Així, en la seva visita ha celebrat l'increment d'estudiants que trien la formació professional per a seguir amb els seus estudis. A més, ha destacat que la formació professional està molt lligada a l'administració local. La visita va acabar al Fab Lab, on el centre imparteix el cicle superior d'animacions en 3D, jocs i entorns interactius. Aquesta és la bona formació professional, la formació professional del futur, la que estem construint i, per tant, molt contents. També hem vist que tot l'àmbit de la formació professional està molt lligat a l'administració local, és a dir, hem vist com l'Ajuntament d'Amposta està donant suport, entre altres coses, a tota la formació, com aquí, d'informàtica, de telecomunicacions. Tenim ara el programa amb el bloc que dediquem cada dia a repassar la premsa del dia i a repassar el quiosc. Saludem el company Dani Camacho. Bon dia, benvingut. Bon dia, Leonor. Per on comencem? Avui comencem per ebredigital.cat, perquè estos dies està publicant una sèrie d'articles del Pla de Protecció del Delta de l'Ebre i avui podem llegir que diu que el Pla de Protecció del Delta, publicat pel Miteco, segrega l'horitzó temporal a dos nous períodes, fins a 2045 i 2100. Per tant, dos horitzons que parlen també de les zones d'acomodació. Per exemple, aquí podem veure una taula de 10 metres d'amplada de les zones d'acomodació, parlant, per exemple, de la platja de l'Arenal, de l'interior de la Badia del Fangà, i fica els dos horitzons que comentàvem, del 2045 i 2100, i els metres que haurien de tindre aquestes zones d'acomodació en cada període del Pla de Protecció. Per tant, un article molt extens que podeu llegir a ebredigital.cat. Passem ara a la Guaita, que titula que la Riba d'Ebre produirà 25.000 tones de fruita de pinyol i millorarà les xifres de l'any passat. Diu que la cirera se situa com el principal cultiu de fruita dolça a la comarca amb 900 hectàrees
de Conreu. També notícies polítiques, com que Jordi Jordan i Víctor Grau faran campanya amb un tàndem pels carrers de Tortosa, o també que la CUP Tortosa presenta 30 propostes en matèria d'habitatge per revertir l'emergència social a la ciutat. Passem ara a imaginaradio.cat, que diu que la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ha confirmat a Unió de Pagesos que amb les reserves actuals se podrien fer dos recs de supervivència al canal d'Urgell. I avui, justament a les 11, hi ha una roda de premsa de la Confederació on anunciarà aquestes mesures adoptades per part de la CHE. Veurem si hi ha alguna novetat. Ho seguirem a l'Ebre Notícies a partir de les 3 de la tarda. També podem veure altres notícies a imaginaradio.cat, com que l'Aldea acollirà del 25 al 27 de maig els millors artistes internacionals del DAP, Reggae i la cultura Sound System. Passem ara a les portades dels diaris. Comencem pel periòdico. Diu que Catalunya lidera l'assaig de la setmana laboral de 4 dies. 11 de les 41 empreses que s'han sumat a l'experiment són catalanes, davant dues de madrilenyes. Fotografia per a el City, que va, diu el periòdic, que va despullar el Madrid. Passem ara al diari La Vanguardia, que titula que la natalitat a Espanya continua en caiguda lliure, un 10% menys que la del 2019. Diu que la taxa de naixements se deu a la precarietat econòmica dels joves i acaba de vincular el creixement a la immigració. També podem veure una fotografia dels nous nois al Modóvar que arriben a Canes. Passem ara al Punt Avui, que titula Planeta roent. L'ONU alerta que les temperatures altes sense precedents entre este any i el 2027. Hi ha un 66% de probabilitats que l'escalfament anual supere un grau i mig els nivells preindustrials. Passem al diari Ara, que titula igual que La Vanguardia, que la natalitat a Catalunya ha caigut un 11% en 4 anys. La baixada se va greujar el primer any de pandèmia i l'últim trimestre i que només han nascut 13.500 infants. Fotografia també per al City de Guardiola, que diu el diari Ara que va escombrar el Madrid en 4-0. Acabem el repàs al diari de Tarragona, que titula que l'audiència rebaixa una de cada dos penes sexuals. Diu que els tribunals han revisat 47 sentències i ha concedit 24 reduccions per la llei del només sí és sí. Molt bé, Dani. Moltíssimes gràcies, com sempre, per la teva col·laboració al programa. Gràcies. Bé, i nosaltres posem aquí el punt final al programa de l'Ebre al dia d'avui, que acaben de passar. Bon dijous.